Bona tarda, companys, companyes. Bona tarda, caçadors, caçadores. Com a president de la Federació Catalana de Caça i en nom de tota la meva junta directiva, us haig d'agrair els centenars i centenars de vídeos que estem rebent com a mostra de recolzament contra aquesta campanya de sancions, contra aquesta llei que trobem injusta, aquesta bateria de sancions que ens ha imposat el govern de la Generalitat. Ens estem ocupant des de la Federació Catalana de Caça de que tots els vostres ajuntaments, de que tot l'arc parlamentari de Catalunya rebi i sigui coneixedor de la nostra problemàtica. Les reaccions s'estan començant a deixar sentir. Avui espero que us hagi arribat les manifestacions del Partit dels Socialistes de Catalunya, que a través del seu diputat Ordeig ha recollit totes i cadascuna de les consideracions que la Federació Catalana de Caça ha reclamat al govern de la Generalitat. Sabeu també que aquesta tarda m'he reunit amb un altre grup polític i que suposo que en les properes hores rebrem un comunicat amb la mateixa línia i òbviament us farem arribar. Pels qui tingui dubtes, la Federació mai no ha volgut estar al servei de cap partit, no és la nostra funció i òbviament no prendrem part de la dinàmica partidista, però sí que hem d'anar a qui fa les lleis per dir-los que no estem d'acord i que són injustes i com creiem que les ha de redreçar. I per tant, és la feina que estem fent i jo crec que és la feina que instarà els partits polítics a que prenguin part i s'adonin d'allò que han aprovat. Sabeu també que en les últimes hores he rebut també trucades d'agrupacions agràries que han mostrat la seva total voluntat de recolzar la nostra causa i òbviament també us faré arribar en el moment que rebem les seves fulles de recolzament, doncs us les farem arribar, i òbviament el sector porcí, que també està molt i molt preocupat. Gràcies a tot aquest moviment estem podent explicar-li a la societat quina és la tasca dels caçadors a Catalunya, que no és la de matar animals, ni molt menys, sinó de gestionar de forma sostenible la nostra fauna. I això crec que és un fet bastant desconegut per la societat i que, per desgràcia, gràcies a aquesta bateria de sancions, podrem fer arribar a tota la societat. En definitiva, això ni molt menys s'ha acabat, això tot just comença. Potser hem d'estar setmanes amb aquesta amenaça. M'està commovent les mostres de recolzament de les societats de caçadors, que fins i tot arribem al punt de no voler començar la temporada del senglar, de no voler començar la temporada de la mitja veda quan arribi, com a mostra de recolzament als propis agricultors. Les societats ens diuen: mireu, nosaltres no ens sentim en cor de començar el cabirol, de gaudir del cabirol, sense fer-li un cop de mà als pagesos. Mireu el grau de compromís que tenim amb la nostra societat. Jo crec que som un exemple de manera de fer, de manera de comprometre'ns amb el territori. No em queda més que dir-vos que ànims, que òbviament són moments durs. Buscarem un acord, però buscarem un acord sempre i quan s'estimin els drets dels caçadors de Catalunya, que potser aquesta gota que ha fet vessar el vas doncs és el que ens ha fet també com a dirigents de la Federació Catalana de Caça adonar-nos de que la via del consens, de que la via de ser bonjans doncs no era suficient i que havíem de prendre mesures més dràstiques. Esperem, com no pot ser d'una altra manera, que aquesta línia ens porti a bon port, i sense més dir-vos que reiterar-vos el meu agraïment personal i el de la meva junta directiva, perquè el que estem fent és molt gran. Gràcies, caçadors. Ànims.